Terrassa és un cop més capdavantera en accessibilitat universal. L'estació Vallparadís Universitat és la primera de la xarxa de ferrocarrils que renova la senyalització perquè la pugui entendre tota la ciutadania. En els rètols, el cos de lletra és més gran i en negreta, sempre buscant el contrast i la llegibilitat. Es suprimeixen les abreviatures i els pictogrames introdueixen petits canvis que els fan més fàcils d'entendre. L'andana incorpora un mapa de línia molt visual i a una alçada òptima per a tothom. Cada estació és identificada amb un número perquè també les persones que no saben llegir sàpiguen a quina parada estan. Un nou paviment diferenciat marca el límit amb la via i marca també un recorregut a les persones cegues. La nova senyalització de l'estació Vallparadís Universitat es percep en tots els rètols i pictogrames. Aquí, per exemple, el nom de la línia queda més clar i el pictograma de l'ascensor engrandeix la mida de les persones per facilitar-ne la comprensió. La consellera de Territori ha conegut de primera mà la nova senyalització que s'estendrà a tota la xarxa sense calendari previst. El canvi en la senyalització dels ferrocarrils sorgeix arran de la inauguració de les noves estacions el 2015. Aleshores, la Comissió d'Accessibilitat de Terrassa, formada per diverses entitats, ja va recollir en un document les mancances que hi veia pels seus col·lectius. Ferrocarrils el va tenir en consideració i després d'un treball conjunt la comença a implantar. I tinguem una mirada diferent doncs, a tot allò que passa al nostre entorn, que moltes vegades doncs, no som capaços de percebre pensant que nosaltres mai estarem en una situació així. Per tant, si no fos per les entitats, molts dels avenços en matèria d'accessibilitat, accessibilitat universal, doncs no els tindríem. Moltes vegades fem actuacions a l'espai públic, a les ciutats, i no tenim en compte no, aquelles mirades, aquells detalls que moltes vegades són molt fàcils de tirar endavant, i aquí crec que hi ha la demostració que amb aquesta suma d'esforços, amb aquesta escolta activa a les entitats és possible realment doncs, fer actuacions que siguin per tothom. El treball que ens ha portat fins aquí ha sigut llarg, amb una pandèmia pel mig, però creiem que ha sigut molt fructífer, i no tan sols per les millores realitzades, sinó perquè en aquest camí tots hem après molt. A més de les barreres físiques, les nostres filles i fills es troben amb moltes barreres que són invisibles per la majoria de la gent. Que gràcies a la taula d'accessibilitat i a la resta d'entitats, a les quatre entitats que formem part d'ella, a la qual s'han portat a terme o s'han analitzat totes les necessitats englobades de totes les discapacitats i totes les entitats, no només d'11. La Generalitat haurà d'abordar també l'accessibilitat universal a Rodalies quan se'n faci efectiu el traspàs.